Benvingut, benvinguda al cuidat d'avui. Un iogui medeix la seva extensió de vida pel número de respiracions, no per el número d'anys. Swami Shivananda. La respiració és un procés natural i per normal solem respirar unes 15 vegades per minut, unes 900 respiracions per hora o unes 22.000 en un dia. Ara bé, quan s'incrementa la repetició ràpida de la respiració, podríem dir que la longevitat de vida disminueix. Amb una tassa de respiracions per minut, unes 15 respiracions per minut, es diu que es viu entre 75 i 80 anys. Però que si baixem a 10 respiracions per minut, amb respiracions molt més llargues, aproximadament serien 100 anys. Així doncs veiem que l'extensió de la vida es fa més curta quan hi ha moltes més respiracions. I això es diu, no? Un gos viu entre 10 o 20 anys perquè té una respiració molt ràpida i superficial. I això fa envellir i hi ha un deteniment, un desgast del benestar físic, però també emocional i d'integració de tots els successos que vivim. En el ioga, el procés d'estar conscient de la respiració és el més important en l'estar en el moment present i veiem com quan la persona es relaxa deixem de preocupar-nos i prenem consciència de la respiració, ens permet viure el moment present. També veiem que quan la respiració és ràpida, curta i regular, està reflexant pertorbacions tant de la ment com del cos. I encara que moltes vegades estem pensant en una respiració ràpida quan tinc dolor, quan he tingut una emoció forta, també ho podem pensar al revés. Una respiració tranquil·la i profunda em permet un equilibri mental, emocional, psíquic i d'una connexió en el moment present en la part espiritual de mi mateixa. Podríem dir que en el camí del ioga, abans de començar a practicar pranayames, control de la respiració, el que busquem és que la respiració sigui conscient. Quan la respiració és conscient, és possible anar transformant i donant hàbits respiratoris diferents, més equilibrats o més actius, depenent del que es busqui. Per poder desenvolupar la respiració conscient, la ment ha de poder estar lliure de tensions emocionals. La respiració és potser l'únic procés psicofísic que és tant voluntari com involuntari. Es pot respirar conscientment i controlar el procés respiratori, o bé podem respirar de manera automàtica o inconscient. Quan la respiració és inconscient, estem sota el control de la part més primitiva del cervell, que és on hi ha les emocions, els pensaments, els sentiments, dels quals tenim poca consciència. És per això que jo he començat també a aplicar olis essencials en les pràctiques de ioga, perquè he vist grans resultats, grans transformacions en aquest espai inconscient.
Si podem alliberar-ho sense quasi bé ni nombrar-ho, perquè el sistema límbic capta l'olor i les propietats d'aquesta aroma, segons cada oli essencial, està permetent alliberar tensions tant físiques com mentals, com emocionals, psíquiques. També es ve que en el moment que comencem a respirar conscientment, el cervell, la part frontal, registra la respiració i això permet el control dels dos hemisferis. Avui no ens endinsarem en altra cosa que en permetre estar conscient de la teva respiració natural, perquè la respiració es converteixi en part de la nostra consciència permanent. El primer pas per aconseguir-ho és simplement fer-nos conscients d'aquest procés. Sense consciència no hi pot haver una respiració a favor. Assenta't còmode o estira't en posició de shavasana, de relaxació, per practicar durant uns minuts completa immobilitat en el teu cos. Adapta't a la posició. Si estàs estirada, deixa recolzada tota la teva columna. Pots elegir tenir cames estirades o genolls flexionats amb els peus a terra i braços una mica separats, axil·les del tronc. Si estàs assentada en posició de meditació o posició fàcil o assentada en una cadira, observa que la columna busca créixer en verticalitat sense recolzar-se. Sigues conscient de la respiració natural. No tractis de canviar el patró de la teva respiració. Només sigues conscient de l'entrada de l'aire, de la sortida de l'aire. Observa aquest procés natural que està succeint durant tota la teva vida i que el donem per fet. Respira, observant com entra l'aire, com surt l'aire. Respirem dia i nit, encara que no siguem conscients. Ara, en aquest instant, sigues conscient de totes i cada una de les respiracions, però no interfereixis en el ritme natural de la respiració. Simplement ets testimoni d'ella. Fes-te cada vegada més conscient de la respiració i permet relaxar-te en el seu flux continu. Com apropant-te a la respiració, observa de quina manera ara mateix està fluint. Observa, adona't, sense judici. Sents que és una respiració ràpida o lenta?
És una respiració superficial o profunda. És una respiració regular o irregular. A vegades et falta aire. No la modifiquis, només sigues conscient. No miris de controlar la respiració de cap forma. Només observa cada respiració com si fossis testimoni silenciós de tu mateixa, de cada respiració. I observa mentalment com estàs respirant. Estic conscient sobre totes i cada una de les inhalacions i inspiracions i cada una de les expiracions, sense perdre de vista cada una d'elles. El que sí podem fer és, si la ment ho necessita, mentalment pots repetir: estic conscientment inhalant i estic conscientment expirant. Inspiro, expiro. Si la ment està aquí i ara i no em fa falta repetir inspiro, expiro, simplement observo l'entrada de l'aire, sento l'espai abans d'expirar i observo l'espai abans de tornar a inspirar. L'objectiu és mantenir la consciència fixada en cada respiració. Cada respiració queda com enregistrada a la teva consciència. I hem de tenir en compte que el motiu o l'interès és que la consciència en cada respiració ens capacita per relaxar-nos. Però quan perdem l'atenció és perquè entren distraccions o perquè hi ha alguna tensió, a vegades és física, alguna molèstia, o a vegades és mental, emocional. Així que sigues amorosa, comprensiva en el teu moment i simplement adona't com a testimoni si pots estar mantenint la consciència de la respiració sense interferències. Observa la darrera repetició
espontània de la teva respiració. Acabem aquí la pràctica, abandonant ara la consciència de la respiració i fes-te conscient de tot el teu cos, de la posició a la que estàs, o bé estirada o assentat. I a poc porta la consciència cap a l'exterior. Adona't a l'espai que ocupes en aquesta sala, els objectes o persones que hi ha a prop. I suaument mou els dits de les mans, dels peus. Pots aproximar els palmells de les teves mans, els dits una mica separats entre ells, i fregues. Fregues els palmells amunt i avall fins que es notin ben calents i després els apropes davant dels òvuls dels ulls sense pressionar les pestanyes. Escolta, sent, percep aquesta escalfor de les mans. I aquí entreobre els ulls que s'acostumin a la llum i quan desitgis, a poc vas retirant les mans i observa la sensació en la que et sents ara. Adona't que amb aproximadament uns 7 minuts hem estat observant la respiració. Et proposo que aquesta pràctica la repeteixis diverses vegades aquesta setmana en moments diferents del dia per tal de que puguis també observar com està la respiració més al dematí, com està a mig dematí o al migdia quan he acabat la feina, què passa després de dinar o de menjar, què passa quan ja he fet tot un exercici més vigorós i observo la respiració. Pots anar fent aquesta pràctica en diferents moments. També és molt interessant fer-la abans d'anar-te'n a dormir per permetre que aquesta consciència de la respiració sigui una ajuda a la teva psique, a la teva ment, a estar aquí i ara i no estar present o pendent de coses externes, ni de pantalles, ni d'estímuls externs, i de que sigui aquesta interiorització a l'estar conscient del món interior que et permeti anar desenvolupant més consciència de la teva respiració. La pròxima pràctica de respiració serà el compteig de la respiració. Avui deixa-ho aquí i repeteix sempre que vulguis. Si aquesta càpsula t'ha interessat, saps que està dins del programa Cuida't cada dia, que et pots inscriure a la meva web www.essentiam.com. Gràcies. Seguim demà.